Hola, us vaig explicar les activitats de català d'aquesta setmana. És la setmana 4. Com veieu, tenim 4 activitats, però el que són activitats en realitat són només aquestes dues. Vale? La primera, que es titula El verb, si cliqueu us sortirà una petita explicació de coses sobre el verb. Són coses que hem treballat, fixeu-vos. Persona i nombre ho hem treballat moltíssim, el que era la primera persona del singular, que és el jo, segona persona del singular, el tu, tercera, recordeu que primera, segona, tercera del singular, primera, segona, tercera del plural, jo, tu, ell, nosaltres, vosaltres, ells. Això ho sabeu seguríssim. El temps verbal, doncs el passat, present, futur i també tenim el condicional, vale? Que és si, passaria, això. El mode de moment el deixem, vale? L'havíem de treballar ara al tornar, però més endavant, en unes setmanes més endavant, l'explicaré una miqueta millor perquè ho entengueu, però bueno, aquí surt una mica explicat que l'indicatiu és per situacions reals, coses que passen, en present, en passat o en futur. El subjuntiu, que és el nou mode que no havíem treballat a cinquè, que havíem de treballar ara a la classe, és per quan tenim desitjos, per exemple, que posem el tant de bo, el ojalá en castellano, ojalá llueva, és un desig, no està passant de veritat, tant de bo plogui, normalment acaben en aquesta i, ¿vale? I l'imperatiu, que és quan donem ordres. Per exemple, Albert tanca la porta, doncs tanca és una ordre, sí? Bueno, ja ho repassarem una mica. I la conjugació, recordeu l'infinitiu, sobretot això de l'infinitiu, que els infinitius acaben en ar, er o re, ir. Per exemple, cantar, riure, escombrar, dormir. Recordeu que jo us deia com parlen els indis. Doncs la conjugació és, si acaba en ar, és la primera. En er o re, la segona. Ir, la tercera. Va en ordre a, e, i. Primera, segona, tercera. Sí? Bueno, recordem, us ho mireu bé a casa, ho intenteu recordar. Perquè us recordeu tot això una mica millor, us he posat una activitat. La 2 posa per practicar una mica. Doncs us he posat diferents enllaços perquè practiqueu això. Vale? Sobre categoria gramatical vol dir us sortiran paraules i heu de distingir els articles, els noms, els adjectius i els verbs, sobretot per trobar el que són verbs. Recordeu que un verb és una acció. Vale? Us he posat activitats del verb en indicatiu, en passat, en futur, bueno, en present, en passat, en futur, i aquí surt una mica del subjuntiu, perquè ho practiqueu una mica. Vale? L'activitat no té res a veure amb el mode subjuntiu, perquè no l'he explicat bé, però així ho practicareu. I ara ja venen les activitats. 3. Activitat. El verb és una fitxa interactiva. Vale? Quan cliqueu, us sortirà una fitxa interactiva, n'hi ha unes paraules marcades, heu de clicar a sobre de les que són verbs, només les que són verbs, vale? I després teniu algunes activitats sobre això. Persona i nombre, us ho sabeu, lo de primera, segona, tercera, del singular, del plural. Vale? Aquí teniu verbs, heu de dir la persona i el nombre. Aquí teniu uns altres verbs, heu de dir l'infinitiu, l'heu d'escriure l'infinitiu, recordeu, us ho poso aquí, que els infinitius com han d'acabar en ar, er, re o ir. Vale? Peleu, pelar. Caminava, caminar. Escrivia, escriure. Sí? Vale. I per últim, temps verbal, doncs si estan en present, en passat o en futur, aquests verbs d'aquí. Vale? Recordeu, li heu de donar a terminado y enviar las respuestas a mi profesor i posar el correu del cole, bueno, el correu de sisè Wagner. Sí? Val. I després, quan hàgiu fet la fitxa, com sempre, al fòrum de l'activitat. Entreu al fòrum, nou tema de debat, em poseu Marta, ja he fet la fitxa, i així jo us poso OK i la nota. I quarta activitat. Número 4, activitat escolta una recepta. Vale. Aquí teniu un àudio gravat per mi on us explico una recepta i unes preguntes. Ja heu fet activitat, com aquesta ja l'heu fet. Vale. L'únic que heu de fer, aquí ara estava una mica endavant, us ho poso al principi. Vale. L'escoltareu, aquí heu d'anar contestant, podeu anar endavant, endarrere, clicar una resposta, després clicar l'altra, tiro endavant,
vinc aquí, el torno a escoltar, torno enrere perquè vull canviar la resposta. Podeu canviar les vegades que vulgueu. Vale? Escoltar l'àudio les vegades que vulgueu. Quan ho tingueu clar, l'únic que heu de fer és donar-li a acabar. Vale? Quan li doneu a acabar serà quan ja us surti la solució. Vale? I de català per aquesta setmana ja està. 2 explicacions i 2 activitats.